Hola aprenents i aprenentes, soc Núria, benvinguts i benvingudes al segon episodi de la segona temporada de Cos i Res Porta al diari. Avui sí que sí, ja amb la companyia habitual, que et vam trobar a faltar l'altre dia. Bon dia, Edgar, com estàs? Bé, ja fa un anyedo, un poquet més que no aparec per així. La veritat que sí, Està darrere les càmeres, però... Sí, és veritat. Bueno, ja estem així una altra vegada. Sempre pendent, Edgar sempre està ahí, que molta gent pensa que no, però moltes vegades quan parleu per Instagram o parleu al correu electrònic demanant informació sobre preparacions o el que siga, qui realment respon i està ahí sempre disponible per a vosaltres és Edgar. I ara també està així, davant de la càmera, quan fèiem el podcast en la primera temporada, que sí que és veritat que l'altre dia vam comentar que vam començar amb molta força, ho gaudíem moltíssim, a mi m'encantava fer-ho, però va haver un moment que conciliar va ser molt complicat i vam haver de prioritzar-ho un poc, no? Sí. I ara tornem. Ens ho passem bé, no?, quan fem este tipus de vídeos, sempre. Jo m'ho passo molt bé. I si damunt aportar o ajudar alguna cosa als teus alumnes, pues millor que millor. La veritat que sí. Recordem que això és la idea del podcast inicial, no? L'essència, que el que comentava si puga servir-vos per als exàmens oficials, perquè mitjançant les notícies que van tenir lloc en l'actualitat, doncs que puguem comentar alguns aspectes, paraules, idees, que puguen servir per a les proves de C1 i nivell C2, de qualsevol prova, d'adjunta, de SIACO o del que siga, que són proves que al cap i a la fi agafen referència de l'actualitat, no? Un poc sobre això. Avui tenim un parell de notícies per a mi força essencials de comentar, perquè parla una d'elles sobre intel·ligència artificial, que ja vam comentar un poc l'altre dia en el podcast, i la segona sobre el tabac a hores d'ara. De fet, començarem per això al principi, perquè ja sabeu que qualsevol esdeveniment que passa en el nostre dia a dia suposa tema d'examen. Si a més és un canvi de paradigma molt fort amb el que estava establert, encara amb més motiu ho és. Per tant, hem de comentar-ho. Comencem? Molt bé. Sí? Tinc per així alguns apunts per a comentar un poc la notícia al principi i després xerrem ja de què ens sembla o què passa. I vaja, recentment hi ha hagut una proposta de llei antitabac a Espanya que realment hem de comentar que encara no està acceptada al 100%. És una proposta de llei, però sí que estem en el camí d'acceptar-la en realitat. Bàsicament, el Consell de Ministres ha donat llum verda a l'avantprojecte de la nova llei antitabac, que té mesures molt diverses i molt rellevants. Sobre això, vull parar un moment i comentar que ja fa anys que venim comentant que el tabac està com quedant més fora de la població avui dia, no? Sí, és possible. Jo crec que pot ser que es fuma menys, no?, que en l'època dels 80-90, per dir una franja d'un any. La gent continua fumant. Tu vas a qualsevol bar, no se pot fumar dins, ha canviat un poc Clar, això és un canvi, veus? Sí, aquest tema, en aquest aspecte, no es pot fumar en cinema, no es pot fumar en recintes esportius, recentment, imagina que ho parlarem després. Està bé, per al meu gust està bé, perquè el que no és fumador no té per què tragar-se el fum dels demés, no? Però bueno, continuem veient al carrer la gent fumant, continuem veient això, gent fumant dia a dia. Clar, és que jo penso que sí, el que hem de comentar és que la gent sempre com que dona suport al seu pensament dient que la llibertat està per a complir-la i que per tant són lliures de poder fumar al carrer perquè dins d'aquesta llibertat ells poden triar fer-ho. Però dins d'aquesta mateixa llibertat en realitat també està la meva llibertat de decidir que no vull que fumes al meu costat, no?, per exemple. Sí, i bueno, encara que no fumes al costat d'algú, això no deixa de ser una contaminació per al medi ambient. Vull dir, vulguis o no, i se fum que estàs tu ahí tirant, per dir-ho així, va cap a dalt, no? Anirà a algun puesto, no? Imagina que no se diluirà. Bé no li farà al món, per dir-ho així, perquè al final, bueno, no sé quin grau hi haurà de contaminació, però molta gent fumant alhora algo farà, no? Negativament. Molta contaminació. Al cap i a la fi, el que diu la proposta de llei és que el text legal prohibís fumar i vaporitzar, també importantíssim, tot el tema dels vapers, que pense que avui dia pot ser inclús més problema encara que altres, sí, que el tabac tradicional, no? Perquè sembla que és més inofensiu, que va començar, pense, com un poc un substitutiu del tabac original, però que al capdavall ha esdevingut un problema, pot ser inclús més greu que el tabac
Sí, en la seva essència, no? Jo tinc dos punts de vista de veure aquest tema dels vapers, del vapeo, i ja siguen d'usar i tirar, o d'esta gent que li canvia les resistències i gent així. Tenim amics tots que fumen vape, imagina. Més o menys sabem un poquet com va, no, el tema. Jo no fumo, tu tampoc. Sí, a casa no som fumadors, però bueno. He vist com la gent gasta aquests tipus d'aparells, no ni s'espera ahir. I bueno, jo crec que pot estar bé, dins de que també, com el tabac, però pot estar bé perquè molta gent es gasta per a deixar de fumar. Clar. Jo estic segur de que alguna persona, no sé si algú si fumareu, deixem-nos en comentaris com veu aquest tema també, que sempre és interessant veure altres punts de vista, no? Perquè nosaltres dos no som fumadors i algú que fumarà en casa pues sabrà més. Estem parlant un poc sense saber molt. Sí, jo crec que això que és una bona alternativa per deixar de fumar, imagina, que molta gent ho gasta per això, que hi ha sense nicotina, i historietes d'estes, i que per aquesta banda està bé. I després, respecte al tema de perjudicial, no sé quin grau, sincerament, serà més perjudicial o menys perjudicial que el tabaco, no sé en quin grau estarà. Però, bueno, crec que vas començar com que era menys perjudicial que el tabac, i realment el que estàs començant a demostrar en el pas del temps és que al final fa forat igual, no? Sí. Vull dir, total. Jo crec que acaba sent perjudicial igual o inclús pitjor, ja veurem en els anys el que passa, perquè el tabac sí que ha tingut molts anys de marxa per a veure aquesta connotació negativa cap al cos del fumador, i el vapor, pues bueno, s'anirà reflexant a cor de vaig passant el temps, imagino jo. Sí, és que jo penso que el principal problema és que el vapor va començar a guanyar fama i força perquè tenia com un rerefons de ser una cosa inofensiva, no? D'aquesta forma podíem com inclús veure que es democratitzava molt més el fet de fumar. Com que sabíem que el tabac era més dolent i per tant la gent no fumava tabac, però recorrien al vapor perquè era un substitutiu potser millor. I pensem que ara el que acaba passant és que hi ha molts menors d'edat que fumen constantment. Tu i jo tenim amics que sempre que els veiem i quedem estan fumant vapor, sempre. I, ostres, cada vegada més alerten els professionals de la salut que suposa, a banda d'una addicció molt forta, també una petjada molt forta en l'àmbit de la salut, dolenta, evidentment, no? Sí, a banda és el que estàs esmentant tu, també és molt més fàcil adquirir-los. I també arriba a les mans dels menors molt més fàcil que una cajetilla de tabac. Tu entres a un bar a comprar, crec que cada vegada s'està venent menys en els bars, però entres a un bar a comprar tabac i hi ha una màquina, vull dir, entres ahí, és la màquina no la típica, no? I agafes una cajetilla, però claro, si veu que és un xiquet, pues no li encenen la màquina i no compra tabac. A l'estanc el mateix, no? Jo crec que si va un menor a l'estanc, regularment haurien de demanar DNI, però per exemple, jo he vist en el tema vapers que tu vas a un todo a 100, no? Per dir així, encara que són un poc espòs, vas a un todo a 100 per no dir, per no ficar ahí... Sí, està bé. A un bazar. Sí, a un bazar. Vas a un bazar i tenen vapers en la caixa. Vull dir, no tenen tabac perquè és il·legal, no? Vendre en aquests puestos, però el vapor està, jo l'he vist. Sí, té un buit legal. Vaig anar a comprar unes papers l'altre dia ahí al costat de la meva colla, al bazar, i ahí n'hi havia papers en la caja registradora, i en la, no sé com es diu. Sí, a la caixa. En la caixa, sí, d'acord. Sí, jo penso que això és un problema per això, per la democratització, no? Que pareix que no passa res i realment és un problema molt més profund. Això cal afegir-li també pense que gran part dels referents avui dia, dels influencers avui dia, sí que els han promogut moltíssim. De fet, el Rubius, per exemple... Sí, estava pensant en això justament, no ho hem parlat, però és que estem connectats, estem connectats, som la mateixa persona. Te promet que estava pensant en aquests streams. No, és que al final... Que cada vegada menys, sí, estem connectats mentalment, però és veritat que el Rubius va tindre molta polèmica perquè durant els seus directes sí que fumava constantment vapor, per exemple, no? Per tant, evidentment, sí que el tabac pot ser no perquè entenem la importància que suposa no promoure'l, però el vapor sí i és com un bucle infinit, no? Així que, evidentment, també així, ja pensant un poc més a l'examen de valencià, veiem referents avui dia que sí que vapegen i que, per tant, per a la població un poc més jove
poden ser referents no massa positius en aquest sentit. Sí. Veient també el vape com una espècie de tabac, sí, un poc més democratitzat o més acceptat socialment, com que no és ofensiu quan realment sí que pot ser-ho és, més del que sembla. I jo penso que també avui dia hi ha com una espècie encara de buit legal, no? Sí que és veritat que en la llei o proposta de llei antitabac sí que el fet de vaporitzar també s'inclou. També s'inclou el fet de prohibir fumar i vaporitzar totalment en espais com terrasses de l'hostaleria, piscines, marquesines, per exemple quan esperem a l'autobús és un bon exemple, i també que els menors de 18 anys no només no podran comprar tabac ni rebre productes, sinó que directament se'ls prohibeix consumir-los. És a dir, ara potser el que passava és que tu no pots comprar com a menor d'edat una caixa de cigarrets, però ara inclús directament és una opció inviable el fet de consumir-los. Si pel carrer veuen que consumisses, si veuen un xicuelo fumant, ensenyar com abans passaven i no passava res, ara mateix el pagarien, mirarien DNI i en cas de ser menor d'edat el calcularien. Exacte. Evidentment això el que fa és, sobretot, equiparar legalment el tabac convencional i els dispositius electrònics de nicotina, els vapers al cap i a la fi, i que després també el que podem comentar i el que hem de ressaltar abans de passar a la IA és que evidentment això suposa opinions de molts tipus, no? I ha obert un debat molt fort al voltant d'aquesta qüestió, perquè d'una banda hi ha molta gent que dona suport a aquesta nova llei i ho veu com una evolució fantàstica dins del món. No obstant això, hi ha altra gent, com el sector, per exemple, de l'hostaleria, que critiquen que serà molt perjudicial per a ells perquè en zones com, per exemple, terrasses, doncs o bé suposa una pèrdua de clients o que el control és difícil fer-lo i que, per tant, des d'un punt de vista logístic, creuen que no serà una bona opció, sinó que suposarà pèrdues fortes per al sector. Sí. Què en penses? Sí, jo estic d'acord en tot el que has esmentat ara, pràcticament. I veig algo que, bueno, tirant un poc de barrere, també és molt perillós de cara a la situació actual, en referent als menors que es comencen a fumar i tal. I és que a diferència del que passava en el tabac, que, bueno, jo no soc fumador, però he provat les dues coses, he provat un cigarro i he provat un vapor. Jo no. Tu no has provat res, no? Passa res. Quin fàstic. Millor, jo ho vaig provar, quan era més jovenet i anava a l'institut, pues, un dia, i ja està, no m'agrada. I el vapor el mateix, quan se'm van ficar de moda en la meva colla, en el local que tenim d'amics, sí que hi ha un parell de persones que fumen vapor i també ho he provat per veure com sabia. I veig algo molt perillós ahí. El tabac, personalment, potser algú li agrada el sabor, però té un sabor molt desagradable, com si fos amarg, no sé com dir-ho, molt desagradable, i el vapor sap el teu sabor favorit. Entonces, claro, això és molt perillós. Si a tu t'agrada molt el plàtan, si a tu t'agrada molt la tarta de xocolata, si a tu t'agrada molt les palomitas de maíz, per sort o per desgràcia, existís. Tots aquests sabors existeixen i bueno, pues també poden incitar molt a fumar a la gent vapor. Sí, perquè és un sabor agradable, claro, perquè a tu t'agrada aquest sabor, per això el compres. Pots triar el sabor i això és molt perillós, crec jo també, a l'hora de que es comença la gent a consumir aquest tipus de productes. És gaudix. Sí, a mi me van donar un que sabia a Draculín, el polvo este de la teva infància, que era de Coca-Cola i maduixa, i estava boníssim la veritat de sabor, però claro, és que tinc de seny, no? I no fumar, bueno. Jo penso que passa realment en qualsevol substància, perquè per exemple amb l'alcohol també ocorre, no? L'alcohol avui dia, en certa mesura, hi ha gent que sí que realment li agrada el sabor. Potser hi ha gent que considera que no, però s'intenta que hi hagi això, bon sabor, no? Per a promoure l'ús. Sí, l'altre dia, que són festes al nostre poble, vaig provar, me van... Estic quedant així com... En la temporada passada, en el podcast que parlàvem de l'alimentació de dolços, vam quedar tu i jo com si fórem els més dolços del món mundial i que ens encantava tot allò dolç. Jo ahí sí que... Passa. Però jo ahí sí que reconec que jo soc llepol, en aquest aspecte. Vull dir, en aquest aspecte jo te reconec que soc llepol, però en aquest aspecte del tema vicis, per dir-ho així, no soc. A mi no m'agrada... No. consumir aquest tipus de producte ni res. No. Però són festes. Sí, són festes i un Cuba libre que se fa a qualsevol persona, no? Un cubata que sigui major d'edat, per supost.
Qualsevol se'l fa, bueno, per si de festa o després de sopar o el que siga, no? Me va cridar l'atenció també que hi ha ginebres, no? Igual un altre tipus d'alcohol també el té, però ginebres, que personalment a mi també és un gust amarg, que no m'agrada molt, però és amarg, hi ha de molts sabors. Sí. Vaig veure que hi havia de meló, de frambuesa, de fresa, de un algo, etc. I ahí passa el mateix que en el tema de vapers. Proves i, hòstia, això està dolcet, està bo. Claro, això també pot ser un motiu per a que la gent consumisca més aquests tipus de productes i sobretot la gent menor d'edat, no? Que encara té està més en favor de lo dolç, no? Per dir així. Totalment. No sé. Jo penso un poc que t'encanta aquesta primera part del podcast d'avui. Evidentment, el primer i principal que cal tenir en compte de cara als exàmens de valencià, que és un poc el motiu pel qual parlem d'aquestes temàtiques i d'aquestes innovacions, és que no ens demanen que siguem experts en el tema en qüestió que ens demanen. Pot ser la gent que ens escolta o que a l'examen es troba el tema del tabac o de la llei antitabac, no ha pensat abans massa en el seu dia a dia què ocorre amb aquesta llei, de què tracta, què és el que comenta, no? Quins canvis vol portar a terme. El que hem de tindre en compte sempre i no oblidar és que és una excusa. El tabac és una excusa per a fer-nos parlar un poc dels canvis de paradigma que avui dia estan tenint lloc en la població actual. Per tant, qualsevol canvi de paradigma és tema d'examen. I el que vull comentar també és que sempre, al llarg de la història, qualsevol canvi ha suposat un debat i un conflicte gran. Quan fa anys, no? Jo penso que el 2011 va tindre lloc la prohibició de fumar dins dels establiments, també la gent com que es portava les mans al cap. Avui dia ho veiem com el més normal del món. Abans als hospitals o als col·legis es fumava, també. Vull dir, i ara ho veiem com un fet impensable. Per tant, qualsevol canvi de paradigma sempre necessita temps per a reposar un poc, no? I per a tornar a la calma i a la tranquil·litat, però sempre tenint en compte idees macro que podem comentar sobre aquesta qüestió i destacar el que hem dit, no? Que hi ha opcions per a fer que arribi a aquest tipus de vicis a una democratització molt més habitual i molt més diària, no? Podríem dir això. Alguna cosa més? Tal qual. Per mi, aquest tema està més que parlant. No crec que hi hagi molt més. Segurament hi haurà més coses que extraure, però bueno, la gent des de sa casa tu i jo podem estar també pot afegir el que vulgui i debatir, debatre. És que la gent... I ficar en comentaris també si se li ocorreix alguna cosa més o si en alguna cosa està d'acord o no. Totalment. Així estem oberts a tot tipus d'opinions. Sí. És que la gent no ho sap, però tu i jo podríem estar així 2 hores parlant només del tema del tabac. Pues sí. Perquè el nostre dia passa. I sense ser fumadors. Sí, imagina't un tema que ens agrada. Sí, tuc, no para. Sí. D'acord, per a no fer-ho més llarg, comentem la segona idea, també per a mi essencial, perquè parla sobre intel·ligència artificial. Al cap i a la fi pense que és una de les innovacions més fortes de l'actualitat, també un d'aquests canvis de paradigma recents molt forts. En vam parlar l'altre dia i avui tornem a tractar el tema. En aquesta ocasió perquè també hi ha hagut una notícia al voltant d'aquesta qüestió força important, que tu no la saps. Vens així, a veure què et conte. Exacte, espontani, a veure què pensem. I és el següent, et conte. Una revista de gran difusió, com és la revista Vogue, o Vogue, o... Jo li dic Vogue. Sí, la conec, en ma casa la Vogue. Exacte. Va fer una edició de Vogue corresponent a la campanya de Guess, una marca també molt coneguda, i el que va passar és que en eixa revista, en eixa edició de la revista, es va publicar una campanya en què la protagonista de la campanya de roba era una model creada amb intel·ligència artificial que s'anomena Vivian. És a dir, la model no existia. I no va cobrar, no? Entenc. Exacte, vull dir, efectivament. Així diu que la imatge digital de la model ha provocat polèmica perquè algunes persones argumenten que, evidentment, aquestes pràctiques poden devaluar el treball dels models humans. Per tant, hi ha gent que pot ser veu la seva feina afectada per culpa de la intel·ligència artificial. Sempre ho parlem en sectors un poc més creatius, no? Però també, evidentment, els models poden veure's substituïts per la intel·ligència artificial i diu que també pot generar una imatge poc realista de la bellesa realment i d'obrir un debat ètic sobre l'autenticitat i les implicacions d'aplicar IA en la publicitat i en la moda. És un tema... Et deixo fins allà, et conta més. Molt interessant. Home, i tant que sí. Ahí podem parlar de molts factors, de moltes coses. Primerament, els límits de la IA, diria jo. Què, perdó? Els límits, no?, de la IA, és a dir,
fins a quin punt la IA sí, no? Jo penso que és el debat del segle XXI, sens dubte. Sens dubte, jo crec que és fins a quin punt pràcticament impossible que no isca un tema d'aquestos en els exàmens d'enguany. O sigui, me pareix tema top per a tractar. Em pareixeria un error. I tema que tens que portar estudiat i ben remarcat. Sí. Jo penso que realment, com estàvem dient, els límits de la IA en qualsevol ocasió cal tindre'ls clars, perquè per a mi ja he dit que és el debat del segle XXI perquè és una innovació molt forta, vivim evidentment en l'era tecnològica al 100% ja, qualsevol infant que naix a hores d'ara ja és un infant que és un nadiu digital i per tant és el seu dia a dia, no? Però sí que és veritat que els límits de la IA cal tractar-los i cal tenir-los en compte. Per a mi, en el moment en què afecta el treball d'una altra persona, ja hem de parar. Sí. Entenc que així també hi ha controvèrsia, perquè molta gent diu, no? Però apareixeran noves feines, no? O hi havia abans també treballs que van desaparèixer, quan van aparèixer els cotxes, els que portaven els carruatges ja no tenien feina. Ja, però en aquesta ocasió pense que la intel·ligència artificial afecta tants sectors, no només passa com en el cas automobilístic, que el fet de tindre un cotxe fa que eixe pobre home que tenia cavalls i carruatges ja no tinga treball, sinó que és que pense que tot el món acabarà estant al servei de la intel·ligència artificial sense poder, no sé, ni decidir, ni crear, ni res. Sí, estic d'acord. Jo és que soc un poc catastrofista. El problema és que jo considero que no hi haurà cap intel·ligència artificial en qualsevol àmbit que no afecte a un treball. Clar. Entonces, bueno, partint d'aquesta base, no sé quan s'hauria de parar, tu has dit que s'hauria de parar en el moment en què afecta el treball, però jo crec que és pràcticament impossible, no se m'ocorreix cap intel·ligència o idea d'intel·ligència artificial que no afecte a cap treball, no se m'ocorreix una. No sé, si vos ocorreix alguna també ens ho conteu. O penseu si ens ho conteu, però... És que jo penso que com a suport dels humans és una bona opció. Pot automatitzar feines, pot ajudar a agilitzar feines, això t'ho compre. Però el moment en què passa com en aquesta ocasió, que la model que hauria fet aquesta campanya passa a ser una intel·ligència artificial i per la qual cosa ja tenim una model que no treballa i que perd la seva feina, penso que ja estem entrant en un lloc obscur, fatal i que no és una bona opció. Aquest tema és un poc més estrany, perquè tu estàs creant una persona, no? Sí. I l'estàs esculpint a la teua imatge i semejança, no? Se diria així, no? Sí, com a tal no existeix, però sí, semblança. La teua semblança, sí, l'estàs esculpint ahí. Crec que és un poc perillós anar per ahí. No és el mateix que passa millor en una innovació com, per exemple, no existeix, però quan va eixir Google, no? Que tu, per exemple, les enciclopèdies, els diccionaris, tot això queda de regat perquè tu en Google pots buscar qualsevol cosa, en Wikipedia, en diccionari online, en un traductor... També la gent que veia enciclopèdies... Claro, ahí què passa? Afecta un sector, no? de treball, però crec que és un avance interessant i beneficiós, que encara que afecta un treball és positiu, però en aquest cas en concret de substituir una persona literalment, el crear-la tu, apartar a totes les persones que estan dedicant-se a això i de robar-les a un costat per a crear una persona que no existeix, és un poc... Sí. Ja no és aquest tema que assusta, claro. És un poc creepy, no? Es podria dir. Sí, no és ètic, espanta un poc. Dona un poc de cosa perquè inclús... Fa por, sí. Està tan ben fet que tu quan compres aquesta revista, jo no l'he vist, però he vist gent creada per IA que no existís en Twitter i això, i tu moltes vegades, per no dir en el 100% de les vegades, tu no distingis si aquesta persona existís o no. Ja no. A mi aquest punt ja no m'agrada tant. És que... Saps el que t'ho vull dir? Sí, no. Estic a favor de l'avance, de la tecnologia, de tots els aspectes de millorar i anar cap avant en el progrés tecnològic, però crec que hi ha que tindre aquest límit de en el moment en què se fa un vídeo en el que m'ho invente és Donald Trump fent un discurs un missatge de guerra i tu no saps distingir si el vídeo és real o no, perquè això passa avui dia, crec que hi ha que frenar.
que acaba de dir és un delicte molt gran, eh? No, sí, jo no ho he fet, no, que va, ni que va. estic en favor, però... No, però realment... Però, cuidao, en el tema de substituir gent en intel·ligència artificial, de crear-la i de tindre la població en aquest punt de no saber si això és veritat o no. Sí, és que a l'hora de difondre notícies falses o el que siga, és també molt perillós és molt perillós. Jo vull dir que no només passa amb el cas concret de la model de Vogue, que sí que ha sigut fictícia, sinó que hi ha també usuaris a Instagram que són influencers, que són una intel·ligència artificial. Sí, sí. Per tant, clar, ja no només aspirem a tenir la vida de la resta de gent perquè ens posen aquest xip al cap, no?, de comparació constant amb la resta de persones, sinó que ara ens hem de comparar amb un... és que és impossible accedir a ella, no? Vull dir, és impossible arribar fins a aquest extrem. Per tant, clar, així entra, ara sí que sí, la segona part del debat. I és que molta gent el que passa és que diu, també s'han criticat que l'ús d'aquestes models digitals pot fomentar estereotips irreals, perquè tu com t'imaginaves que era la model que estava en Vogue? Home. Era prima, era rosa, claro que sí. Era evidentment una model que corresponia perfectament als cànons de bellesa de la població actual. No creen una model que tinga sobrepès o que... No? Vull dir, era continuar amb els estereotips de sempre que ja patim en la població actual com a persones vives, i ara resulta que també ens llancen el missatge d'aixòs estereotips des de la IA. Què t'ha paregut? Pues que jo no ho havia vist. I t'ho imaginaves, no? No, ja t'ho he dit. T'he dit que la fan esculpida, que la creen i la generen esculpida, que imagine que sí, segueixen els cànons de bellesa actuals, normativament, és com... No, tal qual. Això, bueno, que... És que fuerte. Sí. Evidentment, abans de concloure un poc això, sí que hi ha gent que, evidentment també, hi ha qui defensa que pot ser un recurs creatiu molt més sostenible, menys costós i que permet, per tant, explorar artistes nous, no? O fer propostes artístiques noves i propostes visuals més innovadores. Per tant, com a experiment podria passar. Jo tampoc t'ho compre, però final... pot ser com a experiment podria passar, no? De, vinga, alguna vegada fem una portada en via, però és que té tanta pinta d'una porta que s'ha obert a un canvi infinit de possibilitats, no? De, ostres, quina fantasia, no? Que així podem crear una persona com volem i que sembli real, paguem menys perquè ja el model no fa falta, per tant... No, jo penso que per concloure ja el podcast, i em sembla que portem una estoneta ja xerrant, evidentment també aquesta notícia força interessant perquè ens fa plantejar-nos una vegada més els límits de la IA. No només pel que fa a una suposició, no?, de què podria passar, sinó un exemple real. Recordem que moltes vegades també això, per això vos portava un exemple concret, no?, perquè sí que tal com passa amb la llei antitabac o com passa amb la notícia de Vogue, el que ocorre moltes vegades és que a l'examen ens trobem notícies reals. I això fa que la gent col·lapse moltíssim, perquè tu imagina't entrar a l'examen oficial i trobar-te la portada de Vogue amb intel·ligència artificial i tu dius, jo no tinc ni idea, no l'he vist, no sabia que Vogue ha fet una portada amb intel·ligència artificial, mare meva que comente, perquè és que jo no sabia que això havia passat. Evidentment, com sempre comentem, és una excusa per a fer-te parlar d'un tema molt més profund, que és la IA, no? Per tant, que conegues o no conegues el tema en concret que et posen a l'examen no suposa automàticament un no apte ni ha de fer que col·lapses quan fas una prova oficial. De fet, en aquest moment en què tu respires i dius, mira, jo Vogue i la portada aquesta no sé què passa, però espera't un moment que mire perquè ja sé que el tema és IA i per tant ja tinc al meu cap un munt d'idees que puc comentar. Això és clau i fonamental. No podem ser experts de qualsevol microtema que ens pregunten perquè n'hi ha infinits. I clavar les frases de nivell que treballeu en el dia a dia i que serveixen per a tots els temes també, és important. Vosaltres teniu sempre al vostre abast frases, maneres d'eixir que Núria treballa amb vosaltres que serveixen per a tots els temes. És improvisar un poc sobre el tema que vos fiquen, no? Corregis-me si m'equivoque. I anar un poquet per ahí, no? Jo tinc aquestes frases de nivell que vaig colant, vaig improvisant un poquet sobre el tema i al final
se tanca. Sí, al cap i a la fi, la gent que està en les preparacions sap i pot afirmar que gran part de l'èxit és la decisió de formes abans de fer l'examen, no? La gent que no està en la preparació i que està veient el podcast, us comentem que a partir del novembre tenim noves inscripcions i nous cursos, per tant, si voleu formar-ne part, estarem contentíssims de rebre-vos amb els braços oberts i que també pugueu dominar molt més l'examen del que la gent pensa que pot fer-ho, no? Que per a mi és crucial. Sembla que no sigui improvisat, però ja has clavat per ahí la publi. Ja, és veritat, perdó, és que sí. No, perquè ho he pensat quan vaig parlar de dir, clar, la gent que ens escolta que no està en la preparació, que sàpiga que realment el que acabes de dir tu de el que anem orientant dins els cursos realment pot passar en un futur també. Per tant, jo volia comentar-ho per això, perquè al cap i a la fi gran part de l'èxit està en el fet de no col·lapsar, no? Si jo veig un examen i no col·lapse, tinc opcions de fer una bona prova. Per tant, de temàtiques micro, és a dir, de les temàtiques que ens apareixen a l'examen, n'hi ha infinites. Potser em posen una notícia que al Japó ha passat no sé quina cosa i tu al Japó no saps què ha corregut. Per tant, si realment creus que et fan parlar sobre Vogue, estem fotuts a l'examen. Vull dir, sí, és molt fàcil col·lapsar, no saber què dir, o inclús parar de Vogue i que realment no siga el que realment volien que comentaris. Per tant, sempre aquest moment de fer una anàlisi, no? Al principi, de respirar abans de fer qualsevol tipus d'esquema de suport en els orals, per exemple, o en la redacció, i plantejar-se ben bé què és el que ens pregunten és molt, molt important, no? Això podríem dir. I passa amb la llei antitabac i passa amb la IA a la portada de Vogue, que són dues notícies que pot ser també amb el tema de la llei antitabac, pot ser hi ha gent que no sabia que estava plantejant-se aquesta llei a hores d'ara, però sí que entenem el conflicte de què ocorre avui dia amb el tabac. Sí, fins ara als exàmens anteriors pràcticament hem clavat tots els temes que hem parlat als podcasts, crec, no? Sí, perquè no és que siguin bruixos. No, però és actualitat. No són, però és actualitat, exacte. Sempre passa que algun tema encertem tal qual i és el que dic sempre al meu alumnat, ja dic, no és que jo sigui una bruixa que sí que sé les temàtiques que passaran, sinó que és que els exàmens s'emmirallen a l'actualitat. I això és molt important. Sí, per això també, encara que d'alguns temes no parlem, també us animem a mirar temes d'actualitat en periòdics digitals, revistes, on siga. També vos farà bé sempre. Intentar pensar i ficar-se en una situació de que aquest tema que estan parlant en aquest periòdic pot eixir, no? També està bé sempre treballar un poc d'actualitat abans d'anar a l'examen i imaginar-se en aquesta tessitura. I tant que sí. El nivell C1 i el nivell C2 es caracteritzen per ser irreals i, per tant, per exigir també un domini no només lingüístic, sinó de contingut i d'idees, no? El bagatge ideològic que hem de tindre també és molt fort. Per tant, no només ens podem centrar a la part gramatical, per exemple, sinó que dins de l'estratègia que sempre comentem en el mètode Aprenem que cal tindre, és imprescindible, evidentment, saber quines temàtiques poden aparèixer i què és el que està passant al món. Jo penso que això és la clau, no? Que estiguem desperts, que estiguem alerta i que siguem conscients de què és el que va passant avui dia. És clau per a fer un bon examen, no? Sí, jo ho diria principalment, ja ho hem comentat abans però ho torno a dir, que és molt important això, per exemple, en aquest cas hem parlat del tema de la revista Vogue, parlant sobre com afecta la IA, no? Pues molt probablement el tema de la revista Vogue no aparega, però treballeu-vos algo sobre la IA, que sempre vos anirà bé, perquè afecta a molts temes en concret, i jo crec que pot ser un tema molt interessant que pot aparèixer. Jo penso que sí. Jo penso que ja, no? Deixem a sobre si ens sembla. El pròxim diumenge ens trobem per a seguir comentant més notícies i fent un poc més d'investigació dins de l'actualitat per a vosaltres. Qualsevol dubte que tingueu el podeu deixar en comentaris com sempre i anem responent a poc. Us recordem, com ja hem esmentat, que estem a punt d'obrir inscripcions per al novembre per als nostres cursos, per si algú li ve de gust formar-ne part. Estarem encantats de rebre-vos i de fer preparació amb vosaltres. Que vagi molt bé la vostra setmana, no? I ens veiem el diumenge que ve amb noves temàtiques. Sí? Molt bé. Ens veiem. Adeu. Adeu.